Ens trobem a S'Agaró justament aquí on podeu veure que hi ha moltes segones residències, justament perquè avui volem parlar dels pisos turístics, perquè la setmana que ve el Parlament té previst portar a votació el decret llei sobre la regulació de l'ús dels pisos turístics. I avui volem parlar amb Salvem Platja de Pals, que no veu amb bons ulls aquest decret. Pau Bosch, president de l'entitat, moltes gràcies per atendre'ns. Què és el que us grinyola d'aquest decret llei? Bé, nosaltres creiem que és un decret llei que s'ha fet sense entendre bé les conseqüències ambientals que pot arribar a provocar, que creiem que són precisament unes mesures que poden fins i tot deixar més buit a l'entorn edificat. Estem parlant, per exemple, d'una afectació directa a la Costa Brava, amb una disminució de 90.000 places d'allotjament turístic, que això revertirà en més temps buit, perquè totes aquestes places són utilitzades pels mateixos propietaris com a segones residències i en el 90% dels casos són propietaris que tenen un sol habitatge d'ús turístic, que utilitzen amb les seves famílies durant l'estiu, i miren d'allargar la temporada llogant-ho a unes altres persones. Llavors, el fet de reduir i expropiar totes aquestes llicències d'habitatges d'ús turístic crearà una demanda de construir més hotels i ampliar més els càmpings, perquè al final, si la demanda persisteix i seguirà, doncs, evidentment, això provocarà més temps buit a les segones residències, és a dir, tot un entorn que està construït i que veiem en aquests moments que està totalment infrautilitzat, perquè són entorns, són urbanitzacions de segones residències que no estan pensades per ser habitatge permanent. És a dir, nosaltres creiem que al final és un problema estructural urbanístic que no es pot solucionar amb un decret llei. És un problema primer que a la Costa Brava es preveuen entre 40 i 50.000 noves segones residències als 22 municipis de la Costa Brava. Per tant, és un problema ecològic brutal de tot el que es destruirà en paratges naturals i que aquesta llei l'únic que farà és que aquestes segones residències s'utilitzin menys temps. Comentes que no és una solució aquest decret llei, per tant, quines són les alternatives que proposeu? El que volem és que es compleixi la llei, és a dir, el decret llei d'urbanisme, el decret llei 1/2010, deixa molt clar que primer s'ha de respectar el principi d'urbanisme sostenible, en el qual tot el que són desenvolupaments d'urbanitzacions de segona residència, que pensem que tot el que està planificat a la Costa Brava, que el pla director urbanístic no ha desclassificat, són urbanitzacions de segona residència en paratges naturals, agrícoles o forestals. Pensem que és un problema estructural i que s'hauria de prohibir, segons la llei d'urbanisme i la llei de mobilitat també, que prohibeix fer plans parcials i desenvolupar noves zones urbanes sense transport públic, transport col·lectiu o sense serveis ni equipaments. Llavors el que volem és que s'apliqui la llei, que realment si hi ha un nou desenvolupament que primer es miri de reurbanitzar també zones de segones residències perquè hi hagin serveis, perquè sigui possible l'habitatge habitual i sobretot un canvi estructural, més que no pas un decret llei que l'únic que farà és provocar que els entorns construïts estiguin més temps buits i es pugui aprofitar menys els habitatges. Aquí al Baix Empordà, justament a zones més a prop de la costa, és on hi ha més pisos turístics, més segones residències. No sé si sabem quins són aquests municipis on hi ha més abundància de pisos turístics i com els afectaria aquest nou decret. Bé, penseu primer que el decret llei el que afecta sobretot és els municipis amb menys habitants, amb poblacions més petites, i beneficia els municipis on hi ha més població. Contradictòriament, això es fa per buscar de solucionar el problema d'habitatge assequible en municipis tensionats, però precisament el fet que depengui de la proporció de població en relació als habitatges turístics fa que, per exemple, municipis com Blanes, Lloret, que precisament són els municipis que més necessitat tenen de primera residència,
com Sant Feliu de Guíxols també, que són municipis amb molta població, doncs en aquests podran fer-hi molts més habitatges d'ús turístic, la qual cosa és contradictòria. En canvi, els municipis més petits, com per exemple Pals, que té un 85% de segones residències, o Castell Platja d'Aro, que en té un 70% de segones residències, doncs en aquests es penalitza i el decreixement és radical. Per exemple, a Platja d'Aro queda afectat, em sembla que la reducció és d'unes 1.500 habitatges d'ús turístic que a la seva vegada són segones residències i per tant el que penalitzarà i farà que els mateixos propietaris només el puguin utilitzar 15 dies l'any i tot el resto de l'any quedin buits. I en canvi, municipis on hi ha molta més demanda, desdoblament de població, immigració, fa que encara hi hagi molt més potencial. És una contradicció brutal. I llavors també la demanda principal fora del que és la Costa Brava, que ho penalitza eliminant 90.000 places d'allotjament turístic, que té un efecte directe sobre el comerç local, la restauració, el transport, o sigui, té uns efectes col·laterals molt importants i molt transversals. També el que fa aquest decret llei, que és bastant, sota el nostre punt de vista, bastant ridícul, és que als municipis, a les grans ciutats, encara hi poden haver-hi molts més creixements. Per exemple, aquest decret llei permetria a Figueres fer-hi 4.500 nous habitatges turístics, a Girona en podrien fer-hi 10.000 més i a Barcelona 8.000 més, que és just el contrari del que s'està buscant. I, per exemple, hi ha ajuntaments com el de Platja d'Aro, que creu que poder és massa genèrica aquesta llei i reivindica poder-se adaptar cada municipi a les seves necessitats. Què en pensa? Sí, hi ha molts municipis que, precisament els que tenen el mercat de lloguer més tensionat, ja han fet els deures i han fet la modificació dels plans generals o normatives o plans especials. Aquest és el cas de Castell-Platja d'Aro, que acaba d'aprovar un pla especial i una modificació del planejament urbanístic, en el qual ja regula, limita i zonifica, perquè aquest decret llei també és absurd, perquè el que fa és analitzar municipi per municipi, quan dintre d'un municipi passen moltes coses, i hi ha zones d'urbanitzacions, segona residència, que per molt que es prohibeixi els desertitzaràs, i en canvi els centres, els nuclis urbans, per exemple a Girona, a la part antiga, o Ciutat Vella a Barcelona, doncs hem de zonificar cada zona i veure on es pot créixer o on es pot decréixer. Però prohibir per municipi és una mesura totalment ridícula. Doncs moltes gràcies, Pau. No sé si hi ha alguna altra xifra a destacar que es pugui destacar d'aquí del Baix Empordà o comarques gironines. Sí, jo el que voldria destacar és que a la Costa Brava hi ha prop de 134.000 segones residències, que el nostre problema és aquest, que d'aquestes 134.000 segones residències, 46.000 estan buides tot l'any. És a dir, nosaltres ho sabem això perquè ara l'IDESCAT està traient l'estadística de la lectura de comptadors elèctrics i se sap que hi ha 46.000 habitatges de segona residència que no tenen cap ús durant tot l'any, en l'any 2021 i en l'any 2022, que hi ha 100.000 habitatges amb un ús molt baix, d'intensitat d'ús molt baix, és a dir, estem parlant de pràcticament la meitat dels habitatges que no s'utilitzen tot l'any. Per tant, la nostra lluita hauria de ser perquè aquests habitatges realment surtin al mercat de lloguer, surtin al mercat d'això, i no els que fan segona residència i li treuen un aprofitament. Doncs gràcies per explicar-nos la vostra posició des de Salvem Platja de Pals sobre aquest decret llei de l'ús de regulació dels pisos turístics.